remuntat amb el Coreig, hem remuntat amb el Joel i el Jordi, aquí, a 1100 ja, 1140 jo. Cuidats, els dos. I el salt cap allà, que està guapíssim. Aquí el Jordi, aquí al davant, estem quasi a 1200 amb el Salcoreig. Ens hem tingut que esperar un rato, però bueno, al final ha sortit una petita finestra per despegar. Hem despegat els tres junts, Jordi, Joel i jo. I ara pues aquí remuntant, està super guai. El Joel aquí. Ya no queda nadie en el despegue, siguiendo la carretera que tenéis debajo, manteneros juntitos, a ver si podéis brincar los dos a la vez. I a poc, però amb el salt que tenim cap aquí darrere s'ha cirrat tot. Tirem o què? Mos venen els cirros i allí davant hi ha cúmuls, a veure si arribem. Bueno, ara cap allà se mos ha cirrat cap a l'oest i cap aquí a l'est hi ha un cel guapo. Però a veure si arribarem. Bueno, estic a 1300 i m'he salvat d'un punt baix que s'ha cirrat i ha fotut a terra el Joel, el Jordi i em sembla que l'altre Jordi també, el Ferrer. A veure si pillo aquestos i ja. Allí el pantano de l'Albagés me sembla és allò. 650. Ara sí que l'he agafat bé, està turbant tot, Aquí ja estic quasi a la base. 1700. Pantano del Bages. Com si fos Conflu. 1800. Em vaig cap al sol. Ara estic damunt de... Això és Borges. I sembla que he pillat una mica de conflu aquí. Per Beca ara. 1700, aquí entre Bellpuig i Arbeca. I això que sembla confluir allí baix a la conca
està, els núvols estan empegats al terra. Aquí la plana està en llibar, se veu allà i tot. $1.700, però s'ha de pilotar, joder. De llum venia cap al mar, que està super aplanat tot, i cap allà, i allò és Cervera. Direcció Cervera. Bueno, primer això Bellpuig, direcció Tàrrega ara, i Cervera allà al fondo. Cap allà tota la conca, els molins de Belltall. A damunt de Verdú, mirant, 1.300, allà tots els molins de Belltall, la conca, super tapat i super baix. I no sé, aquí pues, no sé, com una espècie de conflu. Ara està guapa aquesta tèrmica, però vamos, m'he trobat cada una que flipes. Vámonos que nos vamos. Direcció Cervera. I a veure, no sé, no hi ha molt sostre perquè a 1.500 ja està el núvol. Aquestes bromes ja semblen de conflu, però és raro. Una conflu que està molt cap a dins ja. Estic volant com a conflu per la part oest i va bé de moment. Aquí està condensant, quasi davall. Opa, ahí. Conflu. Cada vegada ho tinc més clar. Fins aquí no sabia, però aquí ja, això. Si no és conflu no puges aquí. Estan condensant ja més a l'oest, o sigui que cap allà i més cap allà, vinga. Aquí davant està condensant també. Cervera ja. Termicón aquí des de Montfalcó Murallat derivant cap aquí Sant Ramon. 1.900 i m'està condensant per aquí davall. Estic a la conflu, aquí condensant-me per davall. Ahí cap a Calaf, aquí tot el nubarraco. Quasi 2.000, 1.990, bueno, devia estar 2.000 ara. Aquí baix Calaf, tots els molins de Sant Ramon i no sé, a veure, pues anar fent, com sempre.
Torno barraco aquí, cap a les Malloles. Allí Calaf, la Conflu, Manresa allí, i ja estic tirant cap allà, direcció Súria. Aquí condensant per la Valldeu. L'Eix, allò, les Malloles, el fullit del Boix. Estic aterrat aquí ja a Sallent perquè, bueno, hi ha un ventarrón de por. Ja no me la volia jugar més perquè cada vegada hi havia més vent des de Massacoreig i al final he passat per allí a la muntanya que és de Sal i al final m'he tirat per aquesta vessant d'aquí. Aquí passa la carretera que va a Manresa i aquesta vessant d'aquí que deu fer 150 metres o així, i l'he passat amb 100 metres per damunt, escassos, i m'he tirat al forat. M'he tirat al forat perquè dic, bueno, val més cobrar que et foto dos hòsties al sotavent, però després aterrar una mica bé, sense el ventarrón que vi per allà, perquè anava 85, 95 a vegades, 75 la majoria del rato, una passada, hi havia massa vent. El dia més o menys ha sortit com lo que va dir el David ahir. Vull dir, he pillat la Conflu cap a Arbeca, entre Arbeca i Tàrrega, he pillat allí uns núvols de Conflu amb moltes hòsties i després ja he anat tirant cap a Sant Ramon, Calaf i després cap aquí. Però cada vegada tenia més vent. Cada vegada tenia més vent i això que vi cúmuls, però ja dic, buah, quan a terra serà un festival. I ara, per cert, ara ve el Jordi Ferrer, que el Jordi ja me va recollir quan va arribar a Vic, fa 4 o 5 anys o 6, i ara avui me torna a recollir ell. O sigui que Jordi, vamos, ara parem a sopar al millor puesto que trobem.